Nou èxit del Congrés Nacional Rubí brilla pel canvi de model energètic. Aquest divendres unes 300 persones han seguit presencialment la segona edició del Congrés, que també s'ha pogut veure a través del video streaming de Ràdio Rubí. El Congrés, que ha demostrat que la ciutat està esdevenint una referència estatal pel que fa a aquestes qüestions, ha conclòs que és necessari un canvi de model energètic i, a més, aquest canvi pot ajudar a millorar l'economia i, per tant, a crear ocupació. Cuando uno, por ejemplo, se pone a instalar placas fotovoltaicas en las cubiertas, es muy difícil que venga alguien, ya no de Alemania, sino de Sevilla, a trabajar aquí para eso, ¿no? Porque son trabajos que a lo mejor la instalación es de un día, entonces no merece la pena el desplazamiento, ¿no? Es necesariamente trabajo local, ¿no? Por tanto, lo que hace falta es eso, dar estabilidad a un tejido productivo que poco a poco pueda desarrollarse y ir creando trabajo de calidad y de forma estable. Entre els ponents s'han destacat, entre d'altres, figures com Javier García Breva, expert en polítiques energètiques i president de N2E, Jorge Morales i Cote Romero, de la Plataforma per un Nuevo Modelo Energético, Manuel Garí, director de la Càtedra de Trabajo, Ambiente y Salud de la Universitat Politécnica de Madrid, o Alba del Campo, assessora en processos de transició energètica municipal. Tots ells han posat en valor la feina del Rubí Brilla, un projecte que ha calat fort fora de la ciutat. En aquest sentit, l'alcaldessa Ana María Martínez ha remarcat que la veritable revolució energètica comença als municipis i ha afegit que ara mateix hi ha una clara lluita entre dos models, l'antic, que es tradueix en uns costos molt elevats i que provoca desequilibris, i el nou, que és molt més democràtic i que és pel que aposta l'Ajuntament. Ara, el repte del consistori és convertir el Rubí Brilla en una referència també dins del propi municipi, que a més es pugui exportar a altres ciutats. És que ens ho hem de creure. Aquí hem de veure, i això seria l'assignatura pendent, si voleu, com fem perquè no només siguem un referent fora de casa. Ara cal millorar la comunicació, segurament interna, perquè aquí, a casa nostra, tothom sàpiga que som un referent i que encara tenim oportunitat d'arribar més enllà. I això és el que hem de veure, com ho treballem. Mm-hmm. És un altre repte. Realment és un projecte que val molt la pena, que l'èxit del projecte serà que ho facin altres, encantats, sempre ho hem dit, traslladar el projecte a altres municipis, que és la clau de l'èxit per canviar el model. Com a primer pas, precisament per apropar el Rubí Brilla al conjunt de la ciutadania, el segon congrés pel canvi de model energètic ha acabat amb una xocolatada popular sostenible a la plaça Antonio Machado, just davant de la Biblioteca Municipal Mestre Martí Tauler, on tenia lloc el congrés.